Abans no sabia ni com va l'enfilar la màquina i ara ho faig la màquina i vam fer la camisa i la faldilla. Vam fer diverses coses i estic contenta. Al començament no sabia res, mai he cosit i a mica hem anat après i hem après a fer patronatge, a cosir. He conegut bones companyes, tenim un bon vincle. L'Ikram i la Mèriam són dues de les participants del projecte Punt a Punt, que van engegar a l'octubre l'Ajuntament de Torelló i el Consorci de la Vall del Gesuris i Bisaura amb el suport de la Diputació de Barcelona. Elles, amb les seves companyes, en total 16, es troben els dimarts i els dimecres a la botiga Retalls de Torelló, on van començar a fer un curs de costura. La iniciativa va partir d'una necessitat que es va detectar des del Servei d'Ocupació. Observem que hi ha un grup de dones que... o bé perquè fa temps que no treballen o perquè no han treballat mai, tenen un objectiu que coincideix en el temps i que és el de plantejar-se buscar feina. És costura creativa, per tant el vector de la creativitat és un vector transversal en tot el projecte i a més és un curs de costura per poder-se introduir en el món laboral. Però que el que hagin après aquí més enllà de la costura siguin aquestes competències transversals. Pretenien impartir continguts de qualitat i fer-ho a l'entorn, agafant encàrrecs d'entitats culturals, socials o d'educació per poder simular un taller de confecció real. Elles són les que s'encarreguen de calcular els metres que necessitarem de tela, de fer el patronatge, de calcular el temps que tenim per fer l'encàrrec. De gestionar-se elles també les feines, no? Cada una doncs, té unes característiques d'una sap molt de cosir, l'altra està més de patronatge, doncs anem fent una mica el grup. En aquesta sessió estaven fent un encàrrec vinculat a la jornada Segimon Serrallonga i n'han fet amb d'altres entitats. Una va ser fer unes capes pel jurat del Carnaval i, de fet, vinculant amb aquesta festa local que genera molta activitat, del projecte en podria néixer el relleu per a les modistes del Carnaval. Les dones que estan cosint ara les disfresses de Carnaval en algun moment mig-llarg termini voldran jubilar-se, com podem fer que aquestes disfresses se segueixin cosint a Torelló i no hagin d'anar-se a cosir fora de la població, perquè tot l'impacte econòmic que genera el Carnaval pugui generar-se i pugui repercutir en el nostre territori. La voluntat és que el projecte tingui continuïtat i que es puguin generar llocs de treball, ja siguin vinculats a altres projectes socials o empreses. Haurà servit perquè a les participants es puguin cosir el seu propi futur. Ens agradaria acabar com ells, tenir la nostra botiga i tenir feines i... molt bé, perquè ara tot així ens aprenem, ja tenim comandes i anem fent, així que és possible.